El barri de Vilapicina no compta amb cap escola bressol de titularitat pública. Aquest és un dèficit que veïns i veïnes reclamen des de fa anys. Fa poc va haver-hi un acord entre la Generalitat i l'Ajuntament per la venda dels solars de Can Xiringoi. Allà l'Ajuntament es va comprometre a destinar-los a la nova escola bressol. Des d'Esquerra de Nou Barris el que demanem en el proper ple és que s'agilitzin els tràmits per poder posar en programació l'escola bressol de Vilapicina i per poder dotar del pressupost necessari perquè durant l'any que ve es dugui a terme la redacció del projecte bàsic. Tot això no es pot fer d'altra manera que aprofitant l'empenta que va tenir tot el procés de Cotxeres Borbó amb la participació imprescindible i necessària de tots els veïns i veïnes en la determinació no només de quins equipaments s'han d'anar allà, sinó en quina forma i en quina localització.